Aquestes trobades ens permeten parlar, dialogar. En els temps que corren, que anem tots tan de pressa, poder parar, poder escoltar, poder dialogar, és un regal, no? I és un regal que ens feu a nosaltres. Per tant, moltíssimes gràcies d'entrada per aquesta estona. Per nosaltres és molt important escoltar-vos en què podem millorar, sobretot en allò que segurament podem fer millor, i tenim la predisposició i, a més, estem en l'agraïment de construir solucions individuals i col·lectives als grans problemes que tenim. Nosaltres, com a Aigües de Barcelona, hem anat evolucionant amb les ciutats, hem anat evolucionant amb les persones, però sempre anant de la mà de tots vosaltres, perquè si cadascú de nosaltres ens mirem al nostre petit nínxol i intentem fer coses bones, possiblement la nostra eficiència serà molt poqueta. Si nosaltres anem tots junts i intentem tenir aquesta escolta activa de saber què és el que espereu de nosaltres, què és el que podem fer per millorar la qualitat de vida de les persones, què és el que podem fer perquè les ciutats siguin molt més resilients, que tinguin un futur, doncs hem d'anar escoltant-vos, hem d'anar fent projectes inclús comuns.